beligerant, o bé hi ha la consciència permanent de la societat davant del que més ha d'estimar que la seva pròpia vida. I si no aconseguim que sigui el pacient l'actor principal de l'estat de salut, de la seva salut, ja podeu treballar, perquè no serà suficient. Una pregunta al doctor Masoval. Merci. Jo crec que aquesta discussió és tremendament interessant perquè entra en el terreny de l'educació de la població, no? Però crec que tenim bones notícies i l'exemple ens l'ha posat molt bé la doctora Tizón amb aquestes dades de gènere, no? Quan amb el doctor Sala i el doctor Macià, que estan aquí presents avui, fa 30 anys, anàvem dient, escolta, que les dones es moren més en fase aguda, fem-nos cas, no? Doncs ens va costar Déu i ajut perquè anàvem pels congressos, feien publicacions i tal, no? Però tot això acaba tenint un impacte i el resultat és el que ha presentat la doctora Tizón. Aquesta diferència de gènere s'ha neutralitzat. Això el que vol dir és que probablement col·lectivament, com a població, som capaços d'absorbir, com a metges, òbviament, no? Però la població també és capaç d'absorbir informació. Llavors, estem parlant de dues coses. Primera, salvar vides amb RCP. Això és fonamental. O sigui, si som capaços d'ensenyar els nens petits a l'escola a fer RCP, ja s'hi acostumaran, ja no ho veuran com una cosa una mica que els hi fa por, no? I la segona és reconeixement de símptomes. Clar, per vosaltres això és fonamental, fer-ne difusió, però clar, el que ja ha passat la malaltia ja s'ho reconeix. O sigui, segurament no caurà una segona vegada amb l'espera de 3 hores, aviam si allò passa, no? Però el reconeixement de símptomes en les dones era particularment important, perquè com que són molt més diabètiques, fan uns símptomes que de vegades són més confosos, no? Però fins i tot així hem sigut capaços de exportar i de fer i de difondre aquest concepte. I jo crec que probablement com a país podríem considerar alternatives d'informació a la població. Reconeixement de símptomes, RCP, fonamental. Vale, doncs, moltes gràcies i donem per finalitzada la presentació. Bon dia a tots. Seguirem amb la següent taula rodona. Jo començaré, si em permeteu, jo m'he presentat abans, jo soc Mireia Puig, soc presidenta de SOCME i ara cap de servei d'urgències de l'Hospital de Sant Pau. Començaré presentant el doctor Morales, a la meva dreta, company de fatigues de moderació. El doctor Jorge Morales és director mèdic del SEM en aquest moment. Bé, molt curt. Nosaltres, la nostra taula, la taula que ara intentarem començar, és la taula que parla de tot allò que passa entre el símptoma i l'arribada al sistema sanitari, no? Aquí, per tant, parlarem de valoració inicial, de detecció de casos, de circuits d'activació i fins i tot de maneig inicial, no? Són coses que han anat sortint repetidament al dematí. Jo només fer un recordatori una mica, i que tots coneixeu, però per prendre consciència de que els pacients amb codi infart, un gruix molt important, estan arribant al sistema a través d'una activació via SEM. El gruix és molt alt, jo crec que és un 80 o un 85%. Però segueix quedant un reducte, que és un punt on hem millorat molt, però que encara hi ha marge de millora, que també ha sortit durant el dematí, que són pacients que arriben una mica més tard al sistema per diferents causes. En primer lloc, per ells mateixos, també s'ha dit a la taula, no? Per característiques pròpies, que després aterren amb un dispositiu d'urgències hospitalàries o un QAP. I volia fer esment de tot això perquè aquí hi ha un altre factor molt important que també hem parlat, que és tot el que té a veure amb l'àmbit de la medicina d'urgències i emergències i que és un camp que hem de seguir treballant. Posar en valor també la feina d'aquests professionals, estem parlant de metges, d'infermeres i de tècnics d'emergències sanitàries que molt sovint són els primers que arriben als events. I hi ha temes administratius, de circuits organitzatius que també sortiran,
com ara, quan fem l'electro i qui el fa quan arriba a lloc, que també sortiran durant la xerrada d'avui. Jo amb això faré parlar al doctor Morales, si us sembla bé, que ell anirà fent la presentació dels ponents. Merci, merci per la invitació. Crec que és molt interessant, sobretot de felicitar a tothom, 15 anys d'èxit, els que l'hem patit amb la unitat assistencial o en una unitat coronària, el que sigui, creiem que realment és per la població un èxit i per tots nosaltres. No diré més, presentem l'Àngels López Canela, que és la nostra directora d'emergències. Ja en algun moment parlarem de la nostra institució i com estem organitzats, però precisament és el core d'aquesta patologia. No? Llavors, Àngels. Bon dia a tothom, gràcies a els organitzadors i els moderadors d'aquesta taula. Aquesta ponència la dividim en tres parts. Farem així. Doncs, un breu apunt sobre els resultats d'aquests 15 anys en el SEM, en el codi en el SEM, sobre el procediment nou revisat, com l'hem implementat i els canvis més rellevants i quins reptes ens estem plantejant d'aquí en els pròxims temps. Respecte a aquest apunt de resultats, el primer que volia dir és que sí que ens ho creiem, ens creiem que sí que realment són 15 anys d'èxit compartit. Ja en el 2010 vam recollir els primers resultats de la implementació del codi IAM a nivell prehospitalari, ja vam veure que hi havia una reducció de la mortalitat global intrahospitalària en el 34,6% dels casos, inclús una reducció del 54,3% de la mortalitat global si eren infarts anteriors. I hem vist que a nivell de les mitjanes anuals de tot el global del SEM, doncs veiem que tenim els minuts són menys de 90 minuts el temps entre l'electrocardiograma i el valor quasi en tots els anys. Quasi bé es van retardar una mica més amb la pandèmia com tothom. S'ha d'aclarir que el temps entre l'electrocardiograma i la decisió estem entre 15 i 20 minuts. Però també aquest aclariment volem fer-lo perquè inclou la gestió de l'activació de la central de coordinació recollint el que és la informació de l'assistencial que es troba amb el pacient fins a poder contactar amb l'hospital i passar-li aquesta informació. Això ho explicarà també després la meva companya en la pròxima ponència. S'ha de dir que el grau de satisfacció és força alt entre l'excel·lent i el molt bo, no? I que el grau de codis no ben activats és força baix. Veieu que aquí les dades aquestes són del 23, tenim uns codis apropiats al 89,3%, quasi al mateix nivell que els hospitals amb possibilitat d'angioplàstia. Per tant, sí que podem dir que el 100 pot disminuir el temps d'isquèmia total. El que hem de treballar és per mantenir aquest nivell d'excel·lència, sobretot a nivell de satisfacció del propi pacient, però sobretot també de la qualitat dels nostres professionals. A nivell del procediment, suposo que hi ha molts d'aquesta sala que reconeixen aquests tríptics, que evolucionen conforme hi hagi l'evidència generada a nivell de prehospitalària. Són uns tríptics que han sigut molt ben acceptats tant pels nostres professionals com per professionals d'altres organitzacions perquè són molt complerts i ens donen molta ajuda a nivell de l'assistència in situ. L'últim va ser, es va publicar el març del 2023, just abans de la publicació de les guies europees. També hem fet una fitxa d'implementació per detectar quins són els canvis més rellevants i a nivell de l'algoritme diagnòstic el canvi més rellevant és precisament el que hem comentat també en la primera taula. Doncs fer èmfasi en l'anamnèsima amb el tema de la detecció dels pacients que puguin tenir un síndrome coronari agut però en canvi tinguin símptomes confosos. Incloure també com a segon canvi més rellevant els criteris de l'escassez de molt alt risc que per tal d'intentar procedir a una angioplàstia immediata, ja sigui que hi hagi un xoc cardiogènic o que hi hagi arrítmies potencialment mortals. O la inclusió, com no pot ser d'altra manera, de tots els criteris electrocardiogràfics que ens portaran a activar el codi, els que ja estaven i els que hi han de nou, tant com la depressió de l'ST de més o igual a un mil·límetre
amb 8 o més derivacions i que hi hagi també un aixecament de l'ST 9R o 9V1, ja sabem doncs, que podria afectar tronc comú o multivàs, que hi hagi una valoració correcta i que s'hi pensi amb les derivacions dretes o amb les derivacions posteriors, que es faci una valoració dintre del context d'un bloqueig de branca dreta, esquerra o marcapàs, que hi hagi un petó de Winter, bueno, tots aquestes noves criteris electrocardiogràfics, tot i tenint també ajudes de suport en el professional com poden ser els criteris d'Escarbussa o Smith. A nivell de l'algoritme terapèutic, com a canvis, destaquem que si tenim un temps d'arribada a l'hospital d'ICP entre 90 i 120 minuts, doncs individualitzem si li serem o no, quan ens plantegem de si donar o no la doble antiagregació. Doncs no fem-ho en els casos de que els electrocardiogrames no siguin dubtosos, no tinguem una aturada cardiorrespiratòria que estigui recuperada, però que no et veia massa clar quin és no et veia massa clar l'electrocardiograma, o que tinguem doncs, sospita de que estem en un context de trastorns neurològics o de síndrome coronària agut, o no anticoagulem a nivell prehospitalari, sí, pensem que tenim un risc hemorràgic, criteris que també estan inclosos. I com a tercer canvi, que més que un canvi és una millora de la taula de dosificació del TNK per evitar events adversos. A nivell dels reptes, i parlem de reptes que també són a nivell operatiu, que tenen també una significació en la manera d'actuar, que creiem que us hem de compartir són precisament aquests. El primer repte és el que hem compartit també fins ara, precisament és la detecció. Com ajudar en les campanyes aquestes d'educació poblacional quan sabem que si truquem al 061 i al 112 doncs minimitzarem els temps. Com millorarem aquesta anamnesi per detecció de símptomes equivalents o d'aquesta població amb símptomes més confusos, que ja us explicarà també la meva companya posteriorment. O com fer aquest electrocardiograma el més aviat possible, quan les guies ja ens diuen que els propis paramèdics o personal prèviament ben entrenat el pugui realitzar sempre que sigui interpretat per el professional competent, ja sigui en presència o en remot. Sabem, com hem dit abans, que el SEM, ja ho ha dit la doctora Puig, que el SEM doncs, com a primera assistència activa molts codis IAM. I això ha sigut en creixement en tots els anys, excepte amb la pandèmia i excepte en aquest últim any, sobretot perquè el 22 va ser un any molt intens amb activitat de forma global. A nivell com a segon repte, voldríem minimitzar el temps entre la primera assistència i l'electrocardiograma interpretat. Què vol dir això? Nosaltres, com sabeu, també fem interhospitalaris, evidentment donem el suport doncs, tant amb atenció primària com a hospital sense ICP per traslladar els pacients amb els hospitals amb ICP, i veiem doncs, que aquest temps s'allarga en cas d'activació des de l'atenció primària o des d'aquests hospitals. I per què? Si seguim l'esquema, diguéssim, d'avaluació inicial que ens recomanen les guies i ens preguntem sobre si l'electro és anormal o no, el que tenim la sensació és que cada vegada necessitem més la confirmació de la interpretació. Cada vegada des de la nostra central de coordinació rebem més sol·licituds de trucades a 3, que vol dir que posem en contacte des de la nostra central els professionals que estaven in situ en el pacient amb l'hemodinamista de l'hospital receptor. També, quan parlem del context clínic i parlem de les proves diagnòstiques de les que podem disposar, doncs realment parlem de l'ecocardiografia transtoràcica o de l'anàlisi de les troponines en aquesta situació, només seria en casos molt dubtosos o en casos de síndrome coronària agut en escassès, que volem estratificar el risc i volem detectar un risc alt. No? Si no, l'ecocardiograma doncs, es faria doncs, sobretot en situacions d'inestabilitat, diagnòstic diferencial i xoc. No? Us voldria comentar que també que a nivell de les troponines, a nivell extrahospitalària, dels dispositius portàtils, no són d'alta sensibilitat. Per tant, la precisió és molt baixa i el valor predictiu negatiu també és molt baix. Només tindria sentit en escassés de dolors de més de 3 hores.
Per tant, i parlant de, de si el pacient està estable o inestable, també volia fer l'apunt del xoc cardiogènic, volia fer l'apunt de seguir la via xoc i volia fer l'apunt que són pacients que necessiten d'una assistència especialitzada i creiem doncs, que amb les nostres unitats d'alta complexitat. A nivell de, del tercer repte, i minimitzar el temps de trasllat i de transferència, que també veiem aixecat sobretot amb aquells, aquells territoris que són més allunyats, digues, al Pirineu i digues Terres de l'Ebre. També es nota que aquests temps són, sobretot alts en els hospitals que estaven en aquests territoris que, no són, que evidentment no, no són MICP. Llavors, a part de seguir l'algoritme que ens diu el que hem de fer, potser ens hem de plantejar una sèrie d'estratègies que no deixen de ser operatives, però si cal instruir-les algunes d'elles. Com pot ser, si ens hem d'organitzar amb l'hospital receptor amb el temps suficient, doncs potser cal tornar-nos a plantejar d'activar els codis des dels CAPs, sobretot dels CAPs més llunyans, sense esperar que arribi la unitat de suport vital avançat i confirmi, confirmi aquest electrocardiograma diagnòstic. Sí, si realment quan arribes i realment al final es considera que no ho és, doncs simplement és que estem tots d'acord és que han desescalar. Si hem, si hem de posicionar estratègicament les unitats de suport vital avançat més a prop dels hospitals, que emissors de pacients crítics i de codis temps dependent, doncs fem-ho. Si, a més hem d'estructurar també les respostes en quant amb els mitjans aeris d'on anar i com anar i quantes helisuperfícies necessitem per tal de minimitzar aquests temps, doncs fem-ho. I si hem de canviar els fluxes, que algun està canviat, que els fluxes en quant traslladem aquests pacients amb aquests mitjans, doncs, fem-ho. Si considerem també la necessitat d'establir fluxes de contingència per garantir també reduir el temps quan el flux instruït es troba ocupat o hi ha alguna incidència, perquè aquí també s'allarguen força els temps. I evidentment, com que tots ho diríeu, evidentment hem de disminuir els temps de transferència tant amb els hospitals emissors com a receptors. Els hospitals emissors tenien els pacients suficientment preparats i els receptors doncs, arribar fins a la taula d'hemodinàmia. I com a quart repte, la fibrinolisi, que la tenim ben, el nostre protocol està molt ben descrita, que cada vegada en fent menys, que sí que és veritat que durant aquests anys n'ha fet 243, però això significa un 1,4% de, tots els codis activats entre el 2010 i el 2023, que els temps no són, incorrectes, però que hem de tenir en compte que la literatura ens diu que hi ha una reducció de la mortalitat del 17% de la mortalitat temprana si fem l'ICP més enllà de 120 minuts, si podem fer la fibrinolisi en menys de 10 minuts i, si aquest, i sobretot si aquest dolor toràcic és, té menys, menys de 2 hores d'evolució. I sabem que allà on estigui s'ha de fer l'activació immediata del SEM sense saber si anirà bé o no anirà bé, perquè igualment serà traslladat. I amb aquests reptes compartits, doncs, gràcies a tothom i deixo la paraula. Gràcies. Gràcies, Àngels. Ja deixarem la discussió per al final. Crec que una part molt important, tot i que la primera assistència la fa una unitat o el que sigui, o un ambulatori o un hospital sense capacitat hemodinàmica, però tot aquest cervell de tot el sistema el dona el central de coordinació. I moltes vegades tenim el gran desconeixement de lo que és la central de coordinació. Llavors, aquest repte, que és molt interessant, el deixem en mans de Laura Duran, que és una infermera que està al dia a dia a nostres centrals, la de Reus, precisament, i ens comentarà precisament tot el circuit dins de les mateixes. Sí. Endavant, Laura. Gràcies. Hola, bon dia. Jo sóc Laura, com ja m'ha presentat el doctor Morales. Sóc infermera de la central de coordinació de Reus. I jo explicaré la part com jo crec menys visible de quan s'activa el codi IAM, no? Ens alerten per dolor toràcic, l'alertant pot ser una personal sanitària, una personal domicili, del CUAP, o sigui, un personal del metge al domicili o un centre hospitalari, o l'alertant pot ser no sanitari, una alerta accidental, un familiar o el propi afectat que ens explica el dolor toràcic, no? Aquesta trucada passa a ser valorada per consultoria, vale?
i valorem els símptomes acompanyants, la història clínica, el tipus de dolor i els recursos més adients que s'ha d'activar per aquest afectat. Valorem el dolor toràcic. Cal dir que aquesta valoració es fa telefònica i això és una dificultat perquè no veiem el pacient, no veiem la cara, no veiem l'estat en general, no? I valorem com a l'inici del dolor, no? Si és sobtat, si té criteris de gravetat, si paidísnia, vegetatisme, palidesa, o si és agut amb criteris coronaris, o ja és més progressiu, i osteomuscular, pleurític, i bueno, valoraríem consell o un traslladaríem un COAP a urgències. No? Què activa el codi? El codi l'hauria d'activar el primer professional que detecti clínica i criteris electrocardiogràfics compatibles amb codi IAM. Seria el primer professional. ¿Vale? Si és un professional SEM, ens demanaria a CECOS un 3UCR per codi IAM, que seria una trucada de la central. Si és un professional sanitari no SEM d'àmbit hospitalari, trucaria a la taula d'interhospitalaris. I si és un professional sanitari no SEM, però d'àmbit no hospitalari, trucaria a 061. Aquesta trucada l'agafaria el gestor de demanda, agafaria la trucada que aquí activa el codi, el professional i el centre, i el filiaria el pacient. I la taula d'emergències pues, agafaria tota la informació de la clínica, l'estat, els antecedents, el tractament i la valoració de l'electro. La infermera de la taula d'emergències, amb aquesta informació contactaria amb el cardiòleg de guàrdia a la vegada que activem la unitat. I enviaríem tota la informació recopilada també a la unitat. I es registrarà tota la informació al programa que tenim al CITREM, que ara aviat serà el Cronos, ¿vale? I és molt important el registre, com hem vist a les altres ponències, no? D'aquesta informació. Aquest seria el diagrama, no? És el centre emissor detecta el codi IAM i truca a CECOS. Nosaltres, a la vegada que recollim la informació, activem la unitat. Recollim la informació i truquem a hemodinàmica. I a la vegada aquesta informació també la transferim per missatge a la unitat. Activem el codi, arriba a la unitat, si és codi es trasllada a hemodinàmica i si no es desactiva el codi i es trasllada el pacient a l'hospital de referència. En cap cas s'hauria d'enviar dades als pacients per altres mitjans, no? I per això tenim el visor SEM, que està a la història compartida. I es pot descarregar, veure l'informe, el preinforme de la unitat en consultes de preinformes a l'HC3. I es descarrega i es pot veure a l'electro. Vale? Aquí registraríem tot el nostre programa, a l'Hospital de l'Estí, a la prealerta, el motiu que aquest cas seria el codi IAM i si s'ha pogut contactar. Si hi ha dubtes davant l'electro, també es contactaria amb CECOS, i es faria una trucada 3 amb el cardiòleg de guàrdia. Si és compatible amb codi IAM, s'activa, i si no, també s'envia a l'hospital de referència. I l'hospital de referència el determinem a través de la nostra guia de centres. Igualment, si se desactiva, nosaltres faríem una prealerta a l'hospital i ho registraríem tot. Com a conclusions, s'ha dit que el codi IAM és un treball en equip, no? Que el primer professional és el que hauria, que detecti el codi IAM és el que hauria d'activar-ho. La transferència d'informació entre el centre emissor, el CECOS, la unitat i el cardiòleg, garantir les dades personals dels pacients i registrar tota la informació per garantir la traçabilitat del codi IAM. Moltes gràcies. Merci, Laura. Crec que luego también tendrem algunes preguntes i algunes coses respecte a la coordinació de la central. I donem la paraula al doctor José Luis Ferreiro de l'Hospital Joan 23 de Tarragona i precisament en un punt que és molt rellevant, que és com ho fem l'antiagregació i l'anticoagulació durant la primera assistència i posteriorment. Endavant. Bueno, moltes gràcies. Agrair a la Societat Catalana l'haver muntat aquesta jornada i molt especialment als doctors Montaner i Esmerats per haver-me convidat. Evidentment toca parlar d'antiagregació i anticoagulació en l'escenari de l'infart, parlar una mica de què és el que estem fent i per què ho estem fent. Aquest és l'algoritme que ja s'ha presentat abans i que jo crec que és molt important perquè s'ha d'entendre que quan un activa el codi IAM, evidentment els temps
passem de ràdio al màxim possible i tot funciona com una màquina molt ben engreixada i tira. Ara, les decisions que s'han de prendre han de ser relativament senzilles de seguir, però al mateix temps poder individualitzar una mica segons el risc que tingui el malalt, la seguretat del diagnòstic i tot això, no? Això és el que havíem parlat quan parlem de tractament antitrombòtic en l'infart. Parlem normalment de la possibilitat de dos antiagregants i un anticoagulant. Llavors s'ha de fer un algoritme com aquest, que es va fer, doncs, com s'ha dit, el primer trimestre de l'any passat, i la idea és que fos el suficientment senzill. Evidentment no hi ha res perfecte, però s'intenta englobar la majoria dels casos amb aquest algoritme. Llavors, si hi ha dubtes, millor fer de menys o no fer. Si ho tenim tot clar, millor fer les coses al màxim, entenent que el màxim vol dir la major potència antitrombòtica perquè serà beneficiosa per a aquest malalt. Llavors és per això que es van prendre les decisions aquestes. Quan es parla d'antiagregació, pues el que diem, si tenim dubtes diagnòstics, millor pararem, no segon antiagregant, tot això. Si ho tenim tot clar, doncs apostarem pels antiagregants o pel segon antiagregant, a més de l'aspirina, més potent, que seria prasugrel o ticagrelor, per sobre del clopidogrel. I de l'anticoagulació el que es prefereix és l'heparina sòdica, ara després diré per què, però també tenir en compte això. Si no ho tenim clar, millor no ho farem, perquè després ja tindrem eines a la sala hemodinàmica per decidir què és el que hem de fer o no. Això canvia si parlem de fibrinolisi, on llavors sí que el segon antiagregant d'elecció seria el clopidogrel, no pas els altres, i en lloc de heparina parlarem d'enoxaparina de manera general. Vale, pues això és el que es va preparar i ara mirarem d'on va venir això. Començarem pels anticoagulants, que potser és més senzill, perquè fem servir, només l'heparina sòdica, i ja fa molt de temps que es va comparar amb altres anticoagulants, com pot ser la bivaliridina o com pot ser la enoxaparina. Respecte a la col·laboració amb bivaliridina, si aquest fàrmac, que prometia molt i tal, però si no es posava les dosis adequades, podia haver problemes isquèmics o de trombosi a l'acabar el procediment, i l'enoxaparina sí que no hi havia diferències molt significatives entre les dues, potser una mica tendència que n'és millor, però hi havia altres factors que va fer que la gent majoritàriament es decantés per l'heparina no fraccionada, per l'heparina sòdica. I què és això? Que habitualment el cardiòleg intervencionista ho prefereix pel tema de que té un antídot que pot antagonitzar totalment el seu efecte, no com en el cas de l'enoxaparina, i que pots fer controls amb les limitacions que tens d'ACT per saber si un malalt està massa o poc anticoagulat i la qual cosa pots afegir coses a la sala hemodinàmica. En el tema dels antiagregants, pues, com hem dit, es prefereixen, en el cas de que el diagnòstic sigui clar i tot això, els antiagregants més potents, com posen les guies europees. Per què? Pues perquè han demostrat en els seus estudis pivotals que hi ha una reducció de vents isquèmics, tant fent servir com prasugrel, com ticagrelor, respecte a clopidogrel. Això sí que pot haver una mica més de risc hemorràgic? Pot haver, però el benefici surt més a prevenció dels vents isquèmics, sí, en el cas de que el diagnòstic sigui clar i que no hi hagi un alt risc hemorràgic, en aquest cas val la pena fer el més potent possible pel malalt en aquest sentit. Bueno, però ara arribem a l'estiu d'aquest any passat i ara tenim una miqueta més de dubtes en aquest tema. En quin sentit? Que les noves guies europees de síndrome coronària aguda el que van dir és que ja posen una miqueta més en dubte el tema del pretractament en l'infart. Això és relativament curiós perquè ha passat sense cap canvi d'un estudi important d'evidència i tal, d'una recomanació classe 1A de pretractar tothom a una recomanació 2B a nivell d'evidència B de que ho pots considerar però que no estimulen a fer-ho. No? I les referències que donen per fer això són aquests dos estudis que poso aquí a la dreta i que, home, és curiós que hi hagi hagut aquest canvi tan important només tenint en compte aquests. Un dels que posa és l'SRH5, que en el grup de la branca de primària, d'STEMI, hi havia pretractament amb els dos fàrmacs, en la qual cosa dir que amb això justifico no fer pretractament a l'infart, doncs jo crec que no és correcte. Ells es ficaven més en la branca de l'escassès, però la branca de l'escassès no té res a veure, com ja he dit abans, afortunadament, en el tema de la primària, el CODIAM, s'encerta la immensa majoria de les vegades el diagnòstic i llavors no hi ha tant de risc de no encertar i de fer mal amb el tema dels antiagregants. I després tenim el tema de l'Atlàntic, que és un assaig que de fet ja estava presentat molt abans de que sortís aquest canvi a les guies i que és un estudi de pretractament, en aquest cas amb ticagrelor en primària, després un pretractament precoç, és a dir, primer contacte mèdic, fins a un altre pretractament, és a dir, pretractament parlem de tractament abans de conèixer l'anatomia coronària del malalt, un pretractament no tan precoç, però no és pretractament versus no pretractament, és precoç versus no tan precoç. Era primer contacte mèdic versus quan arribava a la sala d'hemodinàmica.
I aquí sí que és veritat que no va haver diferències significatives entre els dos braços, però en altres endpoints secundaris, com la trombosi de l'estent, i sobretot en els outcomes isquèmics en les primeres hores, sí que hi havia un benefici del pretratament aquest una miqueta més precoç. I hem de tenir en compte que això era només amb mitja hora de diferència entre una cosa i l'altra. O sigui, ja hi havia una tendència a que una administració més precoç, en el supòsit de que evidentment encertessis que aquest malalt té un infart, pues, tenia un impacte a la prevenció dels events isquèmics les primeres 24 hores. Llavors, per això, jo crec que malgrat això hagi sortit després de que es va fer l'algoritme, no hi ha motius encara per canviar-ho, perquè l'evidència no és prou forta com per dir no, no estem fent bé les coses. Ara, si tinguéssim pues, un percentatge de falses activacions del 50%, igual sí que ens hauríem de plantejar canviar això, però això jo crec que no cal, perquè de fet l'algoritme ja contempla que si hi ha dubtes diagnòstics, si hi ha un risc hemorràgic alt, tot això, doncs millor no fer res, i ja farem quan arribem a la sala d'hemodinàmica, perquè la sala d'hemodinàmica tenim temps de fer servir antiagregants parenterals, que siguin 2B3A, quan hi ha una situació de molta càrrega trombòtica o una situació de bailout, o de fer servir el cangrelor, per exemple, que això substitueix l'administració de clopidogrel per surot i cangrelor, que té un efecte molt ràpid, de minuts, que el podem donar a la sala d'hemodinàmica, una antiagregació immediata, i si hi havia dubtes, aquestes dubtes les resolem quan mirem la coronariografia, pues se li pot posar això i no hi ha cap problema. És a dir, jo crec que l'algoritme encara és vigent per tot el que estem comentant i ara ja passaríem a les conclusions i és que és molt important, evidentment, el balanç entre risc isquèmic, risc hemorràgic en un malalt, però també el sentit comú del que estem fent. Són situacions en les que hem d'anar molt ràpid, aquesta és la idea, molt ràpid, però encertar la majoria de les vegades. I per tant, jo crec que sí que és important considerar l'evidència que hi ha i després adaptar-la al nostre mitjà. Del tema dels antitrombòtics a la primària, si no ho tenim clar, millor no administrar coses perquè ho ponen en un paper. O sigui, millor pensem, tal, ho derivem a un altre lloc i ja es miraran les coses com s'han de fer. Si ho tenim clar, que jo crec que la majoria de les vegades sí que ho tenim, els inhibidors P2 i 12 acompanyant l'aspirina, els més potents són de preferència respecte al clopidogrel sempre que el risc hemorràgic del malalt ho permeti. De moment, encara l'heparina no fraccionada és l'anticoagulant d'elecció, al nostre medi i a la majoria dels països, sigui als Estats Units, que podríem dubtar una mica, però bueno, el nostre medi és el que més es fa servir. I hem de recordar que això, si no fem res, no és que estiguem fent les coses malament, si no fem res perquè tenim un dubte, tenim el risc de morir d'això, no és problema. Podem posar fàrmacs endovenosos a la sala d'hemodinàmica que ens resoldran aquest problema si realment confirmem que el diagnòstic de sospita era correcte. Ja dic, aquest algoritme que s'ha presentat al CEU, ja tinc el plaer de participar i jo crec que ens vam entendre tots molt ràpid i va ser una bona experiència perquè es manté aquesta idea que jo tinc de que els algoritmes han de ser dinàmics, han d'anar ajustant-se a l'evidència amb el temps i a veure com anem fent les coses. Han de ser dinàmics, però ara l'únic dubte que tindria més, mantenim el pretractament com el tenim o no? Home, hi ha uns dubtes a les guies, però jo crec que encara és raonable que mantinguem el que hem posat fa poc, perquè quan no hi ha dubtes diagnòstics, el pretratament jo crec que encara té sentit de cara a reduir els events isquèmics dels pacients, i si hi ha dubtes, el nostre algoritme ja posa que millor no fer de més. Hi ha nous fàrmacs en desenvolupament que després, si voleu, podem parlar, però una hora per temps doncs ja no seria la idea. Moltes gràcies per la vostra atenció. Sí, moltes gràcies, José Luis. Crec que aquest treball és molt interessant el treball, com ho dius, és dinàmic. Passem a la següent ponència i llavors ja al final farem les preguntes. Bueno, una pregunta que sorgeix, no? El temps d'atenció i els retards diagnòstics en els pacients amb elevació de l'ST i ho estan fent bé a Catalunya. Doctor Antoni Carol, de l'Hospital Sant Joan d'Espí del Moisès Broggi. Endavant. Moltes gràcies. I en primer lloc, pues, agrair, no, al comitè organitzador que m'hagi convidat. I la veritat és que és un plaer estar aquí amb tants amics i gent que fa tants anys que ens coneixem i que participem a l'atenció d'aquests pacients. No? A mi m'ha tocat, per sort, a les altres presentacions m'han facilitat una miqueta la feina perquè s'ha posat el focus en un tema que ja fa molts de anys. Jo treballo en un hospital que no té hemodinàmica, tot i que tinc l'hospital terciari molt a prop, que és una cosa que hem anat observant amb els anys, que és que els hospitals sense hemodinàmica o els llocs on es fa la primera atenció que no hi ha hemodinàmica és subjectiu un retard. No? Això ho hem estat estudiant. I bueno, simplement parlarem una miqueta de com s'ha comportat tot això a l'era del registre dels 15 anys. Clar, quan es posen en marxa xarxes assistencials
per prioritzar, no, la teràpia per fusió amb l'angioplàstia primària, que és la que ha demostrat un millor resultats quan s'administra amb els temps que recomanats, s'ha d'establir un hospital terciari, que és el que fa la 724 angioplàstia primària, però clar, aquest centre terciari li arriben els malalts des de diferents llocs, no? En funció d'on es faci la primera assistència. I la primera assistència dependrà de l'organització territorial. Per tant, amb aquest hospital, la primera assistència es pot realitzar al propi hospital terciari, que veurem que cada vegada és amb el menor percentatge de casos. Idealment, si la realitza el SEM, els malalts van molt més ràpid, perquè se salten al sistema d'urgències, però en moltes ocasions la primera assistència es realitza o bé a un hospital comarcal o bé a un centre d'atenció primària. Aquí pagues el peatge del retard diagnòstic i el retard amb el trasllat. Clar, s'han establert tota una sèrie d'indicadors de qualitat per intentar que la reperfusió es faci en el menor temps possible, no? Per començar, també se n'ha parlat del temps que tarda el malalt a identificar que té un infart o un sospita d'infart i contacta amb el sistema sanitari, que és el retard atribuïble al pacient. Després, quan el malalt ja contacta amb el sistema sanitari, estaríem amb el retard diagnòstic, que és el temps que tardem en fer l'electrocardiograma, interpretar-lo i dir que aquest malalt té un infart, el que tardem en activar el sistema que requereix, en els casos que comarcals o àrees bàsiques de salut, trucar al centre coordinador del SEM i activar, que és veritat que l'activació és molt ràpida, i després ja el retard atribuït al trasllat i el retard atribuït al procediment, que habitualment és bastant estable, no? Per tant, aquí on ens juguem els diners és des que el malalt entra en contacte amb el sistema sanitari fins que l'obrim l'artèria. I aquest aspecte és molt important. Hi ha una sèrie d'indicadors que van a missa, no? Entre el primer contacte amb l'electrocardiograma no han de passar més de 10 minuts i sobretot el temps actualment des que es fa el diagnòstic fins a l'apertura de l'artèria, que no ha de superar els 120 minuts, i quan la primera assistència és un hospital terciari no ha de superar els 90 minuts. I un altre temps, que és el DIDO, que és el Dorine to Dorao, des que el malalt entra per la porta, això s'aplica a hospitals comarcals, des que entra per la porta a l'hospital comarcal fins que el SEM se l'emporta, que no ha de superar 30 minuts. Jo no parlaré del DIDO perquè fa poc que s'està recollint el registre, però ja us dic que els DIDOs 30 minuts, la major part de registres no arriba al 10%. De fet, quan ho hem analitzat, a la Regió Sanitària de Barcelona, el DIDO per sobre de 30 minuts no arriba ni a l'1% dels casos. Clar, sabem que quan el SEM realitza la primera assistència hi ha un major percentatge de pacients que estan tractats dins dels límits recomanats, no? I això ho mirem a diferents països, com per exemple Portugal, França o per exemple el registre de la Societat Espanyola de Cardiologia, no? Nosaltres vam analitzar els dos primers anys el codi infart i vam veure que la primera assistència en un hospital comarcal, és a dir, un centre sense hemodinàmica, hospital comarcal o una àrea bàsica de salut, multiplicava gairebé per 5 el temps de retard des del primer contacte mèdic fins a l'obertura, no? La mediana. Per tant, això és un tema que és molt important. I si us fixeu, un cop sistema en un territori homogeni, és a dir, que la distància entre hospitals és homogènia, que és eminentment urbà, que no hi hagi moltes diferències al trasllat, on realment se tarda més és des del diagnòstic fins a l'activació. Fixeu-vos que això amb els hospitals comarcals equival al DIDO, no? Hem dit fins que entra per la porta, fins que se'n va. Dos terceres parts del temps que es perd és des que fa el diagnòstic fins que el malalt es trasllada. Per tant, és molt important posar recursos o posar el focus en aquest aspecte, no? És molt pertinent. Llavors, com ho estem fent a Catalunya? Bueno, el primer que hem de veure és qui fa la primera assistència, no? Aquí inclòs des del segon semestre del 2009 fins tot l'any 2023 de registre. Fixeu-vos que una part que és molt important, que a principis que es va posar en marxa la xarxa del codi infart, un 42% de l'assistència es realitzava a hospitals comarcals i un 23% pel SEM, en groc. Això per sort s'ha invertit i avui en dia la major part de l'assistència, al voltant d'una tercera part dels pacients o més, la realitza el SEM. Però fixeu-vos que gairebé la meitat dels casos encara se segueixen activant o bé a hospitals comarcals, amb taronja, o bé amb gairebé un 20% àrees bàsiques de salut. I com comentàvem abans, a mesura que ha augmentat el protagonisme del SEM, ha anat reduint i s'ha anat reduint als altres hospitals, als altres centres, s'ha reduït l'activació a l'hospital terciari. Això són els intervals de temps a febrer del 2024, al voltant de 45.000 pacients tractats amb angioplàsties primàries confirmades, vull dir, eren codis infarts de veritat. Fixeu-vos com la mediana del temps en total a dalt està dins de les recomanacions. Vull dir, recomanen 120 minuts des de l'electrocardiograma, estem a 94. Això és molt més menor quan la primera assistència es fa a un hospital codi infart o pel SEM, però és que amb la resta d'indicadors, realment, on els resten intervals,
on es tarda menys és quan la primera assistència la fa el SEM. Fixeu-vos que el primer contacte amb l'electrocardiograma està al voltant de 10 minuts, que és el que es recomana. I sobretot on es tarda més temps és entre es fa el diagnòstic i s'activa el sistema i amb el trasllat. Com ha evolucionat això al llarg dels anys els diferents internos? Fixeu-vos, des que el malalt té el símptoma fins que entra en contacte amb el sistema sanitari, fixeu-vos, quan vam començar, total en verd, uns 84 minuts. Hem acabat al voltant de 74 minuts el 2023. Per tant, sí que les campanyes d'educació poblacional estan fent, i evidentment la posada en marxa de xarxes assistencials fa que la gent sigui més conscient, però s'ha d'incidir en aquest tema. No? Els hospitals comarcals, fixeu-vos com els hospitals comarcals s'ha reduït de forma significativa el temps que tarden els malalts en accedir, i realment el lloc de primera assistència on els malalts tenen més facilitat per accedir és el SEM, quan truques, fixeu-vos, estan per sota de la mitjana. No? Aquí he destacat l'any 2020, quan realment sembla que hi ha un pic de retard de la sol·licitud de primera assistència, que això coincideix amb el Covid. Un cop el malalt ja ha entrat en contacte amb el sistema sanitari i li fem l'electrocardiograma, aquesta diapositiva sempre a la xarxa del metro, fixeu-vos que no ha canviat molt. La mediana del temps està al voltant de 8 minuts i on es registren menys demora, novament és quan la primera assistència la fa el SEM, al voltant de 5 minuts. Però fixeu-vos que aquí no hi ha hagut gaire canvi. Costa molt tardar menys de 10 minuts des que el malalt entra fins que s'interpreta l'electrocardiograma. Això és un tema que en podem parlar mal si no temps de fer una miqueta de debat. No? Un cop tenim l'electrocardiograma i activem els sistemes i prenem una decisió terapèutica, fixeu-vos que la mediana a finals de 2023 està a 22 minuts, que on hi ha menor temps és pel SEM o a l'hospital terciari, però fixeu-vos que no ha canviat gaire al llarg dels anys. És a dir, és cert que tu has de trucar i has d'activar el sistema, però realment el decalatge entre que truques i s'actives són pocs minuts. Per tant, això no s'ha modificat. I això és realment on és una part molt important, com hem vist abans, a l'hora d'escurçar el temps fins a la reperfusió. On sí que hi ha hagut una reducció important és des que prens la decisió fins que obres l'artèria, fixeu-vos una mediana de 60 minuts, que és molt menor als casos activats pel SEM o l'hospital terciari, i és una miqueta superior amb els altres centres, però que realment hi ha una tendència que s'està reduint. I quan analitzem a 2023 el temps electrocardiograma angioplàstia primària, realment hi ha una reducció important en 89 minuts en 2023. Això comporta, com ja ha comentat abans el doctor Carrillo en la seva presentació, que al voltant d'un 72% de 2023 de les angioplàsties primàries es fan a menys de 120 minuts, tot i que això és molt més alt quan la primera assistència la fa el SEM i és menor quan la primera assistència és hospitals comarcals. I finalment, que ja també s'ha comentat una miqueta, pot haver també diferències en funció del lloc de primera, en funció de la regió sanitària. Amb un 60% de les angioplàsties primàries activades realitzades que correspon a la regió sanitària de Barcelona, això, perdoneu, són 82 minuts, no són 62, entre electrocardiograma i apertura, i on realment hi ha més diferència, hi ha més retard, és a les zones de les Terres de l'Ebre o de Pirineus Aran, que correspon al voltant d'un 3%. És a dir, sí que sembla que els límits estan curts, el temps de reperfusió està dins dels límits a les zones urbanes o a les capitals grans, però amb els extrems, sí, una miqueta més, que representa més un 3% dels casos. I ja per concloure, hem de dir que la posada en marxa de xarxes assistencials per a reperfusió de l'IAMEST s'associa a una reducció dels temps sense obertura de l'artèria, que en aquests 15 anys s'ha vist realment una reducció amb els temps, gairebé un 72% a finals de 2023 i 89 minuts de mediana en total a final de 2023. Que aquests temps són menors quan la primera assistència la fa el SEM o un hospital terciari en comparació a centres sense hemodinàmica, i que una part molt important, que tot i que s'ha invertit la proporció que la primera assistència la realitza actualment el SEM en comparació amb hospitals comarcals, encara hi ha gairebé un 50% de pacients atesos inicialment a centres sense hemodinàmica. I per tant, i això també se n'ha parlat, és necessari desenvolupar estratègies o campanyes o promoure les que ja estan funcionant d'educació poblacional i sobretot posar el focus i afavorir estratègies, com també s'ha comentat, als serveis d'urgències hospitalàries, els QAPs, sobretot els hospitals sense hemodinàmica, per intentar accelerar el diagnòstic i l'activació d'aquests pacients. I només vull acabar posant aquesta diapositiva, que jo crec que és una miqueta la representació del codi infart. Aquesta diapositiva la va immortalitzar el Toni Curós i em sembla que és bastant interessant posar-la, que representa una miqueta tot aquest benefici que s'ha aconseguit durant tots aquests anys. I res més, moltes gràcies.
Bueno, per tancar la taula, abans de passar a les preguntes, i crec que hi haurà algunes perquè és molt interessant el que s'ha comentat dels temps i com ho impacten, donaria la paraula al doctor Roberto Lázari, que a més és una persona que s'agrada molt el tema de l'urgència i l'emergència i com ho treballem, i de l'Hospital de Santa Creu i Sant Pau, precisament parlant de lo que són els falsos positius, els falsos i els negatius en l'activació del codi IAM. Adelant, Roberto. Hola, buenos días. Mira, como soy urgenciólogo, voy directamente al grano, como estoy acostumbrado, y empiezo por las cosas sencillas. Vale, entonces, el falso positivo es cuando yo diagnostico de un paciente de una enfermedad que no tiene, y el falso negativo es cuando no lo diagnostico y él la tiene. ¿De qué estamos hablando? Estamos hablando de código IAM, o sea, de una oclusión completa o completa intermitente de una coronaria. Esto no nos tenemos que olvidar de esto. Y de falsos positivos y negativos podemos hablar de clínica como de pruebas complementarias. La clínica sabemos que nos engaña, un mogollón de falsos positivos podemos tener. Ojo con los falsos negativos. Todos hemos tenido una mujer con vómitos que tiene un infarto inferior y lo hemos diagnosticado por electro. Ojo, porque a veces hay pacientes que no le toca tener un infarto, que lo tienen. Dolor torácico respirofásico, 24 años, un electro muy patológico. Y esto, de hecho, en las guías 2023, una cosa que me gusta mucho, siempre me ha gustado mucho, es que hablan del ACS spectrum, o sea que la gente puede tener una presentación clínica totalmente diferente, puede estar de oligosintomático a tener una parada cardíaca. El 80% sí que, como los libros sagrados nos dicen, tendrán dolor torácico, pero hay mucha gente, sobre todo mujeres o pacientes con factores de riesgo, que presentan una sintomatología abigarrada, que no es lo que hemos estudiado en los libros y que tenemos que reconocer. Y a toda esta gente que tiene diaforesis, dolor de cualquier punto de la punta de la nariz hasta el ombligo, y náuseas, vómitos, dificultad respiratoria, síncope, tenemos que hacer un electro en triaje en menos que 10 minutos. Pero aún así, el electro, que es la prueba que más nos interesa en un código IAM, o sea, para detectar una oclusión coronaria aguda, puede tener falsos positivos y negativos. Falso positivo, tengo un paciente con dolor torácico, tiene una alteración del STT, no tiene una oclusión coronaria. Todos sabemos que hay muchas condiciones que pueden estar asociadas con una lesión miocárdica o no tener nada que ver, que te dan un electro con algunas alteraciones y que el paciente con dolor torácico puede tener estos falsos positivos que tenemos que conocer. Algunos ojos porque hay burgadas isquémicos, pero estos son los más frecuentes, hay más. La verdad es que me interesa bastante poco porque trabajo en un hospital terciario. Si tengo un paciente con un dolor torácico, una clínica sugestiva, a pesar de no tener un electro claramente diagnóstico, a veces se acabará haciendo un cateterismo, a veces nos equivocaremos. No creo que será un problema. Las complicaciones relacionadas con una coronariografía urgente son, por suerte, pocas. Si no doble antiagregamos en los casos dudosos o en los cuales no lo tenemos súper claro, lo hacemos bien, yo creo. Y los números que tenemos nosotros, que revisamos cada mes en el comité, nos dicen que las activaciones por falsos positivos no son muchas. Me interesa mucho más un falso negativo, o sea, un paciente que tiene una oclusión coronaria que no diagnostico. Esto sí que representa un problema porque sabemos que no todos los electros son electros gritados, hay electros que son susurrados y tenemos que saber que el paradigma SCASEST quizás hay que dejárselo un poco atrás porque hay muchos pacientes que tienen una oclusión coronaria aguda en los cuales no veremos una elevación franca del ST como hemos estudiado. Este es un estudio que nos ha presentado la Claire Heslop en el Congreso de Urgencias Europeo en septiembre y que hablaba de un año de registro retrospectivo de oclusión coronaria, infarto por oclusión coronaria aguda tipo 1. Y claro, si tiene una elevación de ST, ahí en Canadá son muy nazis con esto, activan solo la clara elevación del ST. Y esto demoraba mucho menos con respecto al mismo infarto, el mismo paciente que tenía una oclusión coronaria pero no elevaba el ST. Hay patrones que tenemos que conocer. Esto se aprende en los cursos, esto lo enseñamos en los cursos, pero no está en lo que hemos estudiado, por lo menos que estudié yo cuando estudié por primera vez el síndrome coronario agudo.
y sí que los hay que conocer y son las taper agudas, el síndrome de Wellens. Hay que mirar muy bien las especulares porque a veces cantan antes que las derivaciones interesadas, sobre todo si hablamos, por ejemplo, de coronaria derecha, una T negativa en AVL puede ser el primer signo de oclusión de coronaria derecha. El South Africa Flag, el típico patrón de oclusión de la D1. Son todos patrones que tenemos que conocer. El Entity V1 es algo que gracias a Jesús Ramírez del SEM he aprendido a conocer y es cuando veo una T positiva donde no estaba, sobre todo si la T positiva en V1, perdón, en V1, donde no estaba, sobre todo si la T positiva en V1 es más alta que en V6, se relaciona en un paciente evidentemente con dolor torácico, con oclusión coronaria. No voy a hablar de bloqueo de rama, ya sabemos, hay criterios, pero está bastante controvertido. Tenemos que saber que si veo el criterio, que es Sgarbosa o algoritmo de Barcelona, pues lo tengo que activar. Pero aún así, hay un 10% más o menos de pacientes con oclusión coronaria, sobre todo el circunfleja, que cursa con electro normal. Y estos pacientes, diré que en mi hospital se hace muy bien, o sea que tenemos esto muy trabajado con los cardiólogos, que se los enseñamos y muchas veces van a cateterismo, pero esto no pasa por todos lados. Es difícil, son decisiones difíciles, hay que hacer derivaciones suplementarias, hay que seguir mucho la clínica, podemos, tiene sentido utilizar la ecografía, descartaremos otras patologías y si el dolor le meteremos medicación y si el dolor persiste haremos un cateterismo urgente. Pero como digo, este estudio es un estudio israelí de 2021 y son 2 años de retrospectivo observacional, 1.700 pacientes y ellos cogían pacientes no STEMI, o sea, sin elevación clara del ST. Pero de estos las guías te dicen que los de alto riesgo tienen que hacer un cateterismo de 24 horas y los de muy alto riesgo tienen que hacer un cateterismo ya. Y este estudio te enseña que ellos no lo hacían. El 10%, el 6%, o sea, iba a cateterismo urgente con un infarto sin elevación de ST de muy alto riesgo. O sea, que no es nada raro. Realmente, aunque las guías lo aconsejan, todo eso desgraciadamente no se hace. Entonces, nada. Para acabar, ¿cómo orientarse? El electro es una peli, no es una foto. Lo repetimos. Tenemos que usar derivaciones suplementarias, V3, V4R y las posteriores. Tenemos que saber que hay patrones que no son clásicos y los tenemos que conocer muy bien. Ojo al electro susurrado. Los cambios pequeños, cuando tengo voltajes bajos en general, pues la desviación del ST que tendré que valorar será seguramente menor. Centrarme en el paciente, que es el actor principal de todo eso, y sabiendo que si el dolor persiste a pesar de la medicación, no tengo otro diagnóstico, tengo que activar. Gracias. Gràcies a tots els ponents, en primer lloc, bueno, per fer-ho molt bé i també per ajustar-se al temps. Tenim ara, perquè ens han donat permís per allargar-nos 5 minuts, per tant, fins a les 11:50, és a dir, tenim 10 o 12 minuts, podem fer preguntes. Jo m'arrencaria amb una pregunta mentre penseu, que precisament perquè tenim poc temps, havia pensat fer una pregunta a tots els ponents, que cadascú, amb un temps molt curt, amb un minut, ens digui una cosa que creieu que contribuiria a disminuir el retard o la millora dels resultats, és a dir, o activar els malalts millor, o fer-ho més ràpid, o tractar-los millor. No? A veure si tots sou capaços amb molt poca estona de dir una sola cosa, sabent que són moltes, probablement cadascú en l'àmbit del que heu explicat. Teniu ahí les micros? Sí. Bueno. Des que el malalt entra fins que el malalt marxa, el que s'ha demostrat en diferents països i són estudis petits o fins i tot amb una anàlisi del codi infart de la regió de Barcelona ho vam veure, si tu ets capaç d'ubicar el malalt amb sospita d'infart, és a dir, el que s'ha de fer és els malalts pecar per excés, és a dir, a la mínima sospita, si hi ha una sospita de que un malalt pot tenir una síndrome coronària aguda, aquest malalt s'ha de prioritzar. I prioritzar-lo vol dir col·locar-lo, depèn de l'estructura de cada hospital, pots col·locar-lo a el que en diuen
unitat de dolor toràcic o un box de dolor toràcic o un cubícul específic a la zona del triatge, és a dir, tenir que cada servei d'urgències, o clar, això també s'aplica al CUAP, hi hagi un circuit molt ben establert i molt ràpid, que tu puguis triar aquests pacients l'abans possible, sobretot que no se t'escapin sintomatologia atípica, que moltes vegades, no? La gent gran, no? Dísnea, símptomes atípics, que hi hagi una persona encarregada, que això depèn, que això s'ha de demostrar que funciona, que sigui l'encarregat de llegir l'electro, interpretar-lo i d'activar el sistema, i un cop tu el malalt ja has fet la separació, i no toquem malalt, pots enviar si és un escassès o has de fer més proves. Per tant, la meva opinió, i això està demostrat, vull dir, el que redueix, nosaltres ho vam mirar amb el codi infart durant la regressió de Barcelona durant 7 anys, si tu, en hospitals comarcals, si tu ubicaves el pacient en un cubicle especial, que li pots dir box de dolor, el que vulguis, això te reduïa un 34% el temps fins a la reperfusió, des del primer contacte mèdic, i te reduïa 11 minuts. Evidentment, amb totes les limitacions que té, eh? Però vull dir, per tant, home, jo penso que això és una part, això hauria de ser, vull dir, això ficaria el focus a una part molt important. No és l'única, eh? Perquè després tens el tema del trasllat, però un cop, fins que el malalt no consulta amb el sistema, tu no pots fer res, però un cop consulta amb el sistema són malalts que han d'anar ràpid. Moltes gràcies, plenament d'acord, i com dèiem, d'aquí la Societat Catalana d'Urgències es pot ajudar molt. La Laura. Bueno, no sé si... Jo penso dues coses, no? Una, que quan es detecta que hi ha el codi IAM, des d'un CUAP, des d'un CAP, pensem en Barcelona, en les ciutats, però Tarragona, Terres de l'Ebre, Pirineu, ja les distàncies són molt llargues i s'hauria d'activar el codi IAM. Llavors ja anar d'activant-lo i a fer arribar la unitat. Jo crec que aquí hi hauria uns minuts que podríem guanyar si es detecta el codi IAM, no? I des de la meva perspectiva es fan moltes trucades a tres, no? Es consulta molt amb el cardiòleg i es perd molt de temps en aquesta qüestió quan realment ja és clar un codi ja. I crec que hi ha molt de temps que no percebim però que realment es va perdent. Moltes gràcies, Laura. José Luis. Sí, respecte al tema dels antitrombòtics, no? Que és el que jo he parlat, jo crec que la clau és no tenir por de fer i no tenir por de no fer. Vale? En quin sentit? Es veu moltes vegades que casos claríssims de gent que no té cap risc de sagnat, que no té cap cosa, estranya i té un infarto claro, o sigui que arriba, diguem-ne, amb el tractament menys potent. Això no és un benefici per aquest malalt. Però també hi ha altra vegada, que és una mica enllaçant amb el que comentava el company aquí, o sigui, hi ha altres vegades que no es té clar, però que és un dolor persistent, que te'l creus però que no te'l creus, no sé què. Jo prefereixo que aquest malalt s'activi el codi però que no li posin res i arribarà a la sala d'hemodinàmica i allà ja li farem el que sigui. És una mica, és no tenir por a fer però tampoc a no fer. És a dir, és que si lo activo le tengo que poner todo. No, no és així. Roberto. Ah, yo como siempre te contestaré la formación. Yo creo que es muy importante que son los profesionales de las urgencias los actores junto con el paciente principales porque si no detectamos nosotros el cardiólogo, que es el que hace, no llegará. Y entonces tienen que estar muy bien formados. Y para disminuir esto, lo hemos visto muchas veces en comité, habría que intentar saltarse los pasos intermedios, o sea, ir a sitios donde no puedes tener una asistencia directa con un cateterismo urgente en un paciente en el cual piensas que pueda tener, entre las otras cosas, un infarto, directamente al hospital que pueda tratarlo, si se puede, evidentemente, con la logística. Pero la formación seguramente es fundamental, porque todos estos patrones electrocardiográficos se aprenden estudiando. I l'Àngels, Bé, doncs també per tot el que s'ha dit, també per els meus reptes personals que us heu compartit amb vosaltres, per mi és el primer repte i el més gros, és precisament la detecció, que estem d'acord amb tots. I la detecció... Estem d'acord amb diverses coses, eh? Detecció significa formació, perquè si no hi ha formació no es detecta i també retarda perquè necessites d'ajudes perquè es detectin. Significa falsos negatius, perquè si no els detectem són precisament els que no tenim comptabilitzats. I aquest és, des del nostre punt de vista, precisament el repte més gran. O sigui, ja independentment de que fem una feina i hem de seguir-la fent
per la formació dels nostres professionals a nivell, nosaltres no som un hospital, que podem fer un triatge i de seguida podem fer un electrocardiograma a una persona que tingui vòmits, sinó que això és molt més difícil i com ho farem a partir d'ara, doncs sabent que quasi tothom hauria de tenir, no tots els dolors toràcics, sinó altres que podrien ser equivalents i sospitosos o no sospitosos, depèn del context clínic de fer un electrocardiograma. I aquí és el repte on el tenim. Gràcies, Àngels. No sé si el Jorge vol afegir alguna cosa. Bueno, jo crec que sí que hi ha una cosa que també podem afegir, no? Que és, estem treballant, tenim un helicòpter 24/7, que ja havies parlat tu, Mireia, fa una estona, i aquest tema no és un tema menor. S'ha de fer un pacte de país, un pacte per múltiples situacions, i precisament els mitjans que s'oposen per donar servei a aquest ciutadà que té un infart a les zones més allunyades del nostre territori, l'utilització del mitjà aeri és molt rellevant, no? I aquí compta precisament amb l'activació precoç des del dispositiu que fa la detecció. I llavors podem fer l'utilització d'aquests mitjans que estan per això. Molt bé, doncs mira, havia demanat la paraula la doctora Fina Mauri, però està preparat el doctor Marcelo Jiménez. Si no et sap greu, fem aquest ordre i després li passem a la Fina. Sí, gràcies, Mireia. Felicitar primero todo el trabajo del equipo, el SEM, la Sociedad Catalana, toda la Generalitat de Cataluña, porque realmente conseguir estos tiempos y reducir y mejorar la sobrevida de los pacientes y la calidad de vida es muy importante. Esta mesa se refiere sobre todo a reducir los tiempos y se ha hablado del trabajo del paciente en el retardo. Se ha hablado también en la segunda parte que hay otro retraso entre el electro y el diagnóstico. Creo que habría un tercer ítem que no se ha considerado, que es el primer contacto médico y el electro. Muchas veces el paciente es atendido por un profesional médico, pero el diagnóstico de clínica más electro no lo tenemos porque nos falta el electrocardiograma. Y esto a veces mucho lo hemos debatido en las comisiones de código infarto con el SEM, con el equipo médico del Hospital de San Pau, y creemos que una medida de mejora que podría intervenir entre el sistema del SEM es de que todas las unidades de asistencia, sobre todo las básicas, también cuenten con un electrocardiograma. Porque un paciente que se ha atendido en su domicilio por una unidad básica tiene clínica, pero no tenemos cómo saber si tiene un infarto, va a un hospital comarcal, va a un CUAP, va a un CAP, ahí llega, se le hace el electrocardiograma, ya pasaron 20, 30, 40 minutos hasta que se realice el electrocardiograma, otro tiempo, se traslada a otra unidad básica para que vaya al hospital código infarto y hemos perdido 40, 60, 80 minutos. Entonces, creo que esto es algo que también tenemos que trabajar, lo hemos comentado mucho en las comisiones de código infarto y aquí sí que ganaríamos muchos minutos de salvar corazón. Marcelo, ahora Ángeles contestará. Yo quería poner en valor que nuestro hospital tiene una comisión de seguimiento, remitiéndonos a la primera diapositiva, proceso asistencial liderado desde urgencias y cardiología, impulsado por dirección, con medida de resultados y es una solicitud crónica. Y nos van a dar una alegría, Marcelo, ahora, Ángel, ya verás. Pues sí, espero que sea una alegría. Bueno, per nosaltres és una... portàvem molt temps intentant-ho, pensant-ho, aquest tema. Les unitats de suport vital bàsic, amb la nova licitació, incorporarem dintre de les seves unitats monitors amb capacitat de fer electrocardiogrames i que es puguin transmetre i que es puguin veure a nivell a temps real a qui ho hagi d'interpretar. Em refereixo que ells tindran la capacitat de fer-lo, de fet ja estan formats i de fer-lo, i de fet en els plans actuals en els que també hi participem els diem, escolteu, anem a formar tota la gent de com es fa un electrocardiograma ben fet i com es fa les dretes, com es fa les posteriors, perquè això després serà interpretat des del punt de vista remot. I és que tenim el triple de bàsiques que no pas d'avançades i estan distribuïdes molt més a prop d'on es troba tothom, els primaris, com no pot ser d'altra manera. Per això que esperem que sigui així, serà en breu, però que anem cap a aquest camí, sí. Jo mentre es prepara la doctora Mauri, insistia en el tècnic d'emergència sanitària. El 75 o el 80% de les primeres assistències que fa el SEM les fan els tècnics directament, que són de la família de salut i que tenen un paper importantíssim. Sí, jo he quedat molt sorpresa quan dintre dels vostres algoritmes, estic parlant SEM, hi ha la trucada 3. I sort que la Laura ho ha posat com que és realment un problema.
De fet, si anem a mirar la definició del que és el codi infart, és un protocol d'actuació que davant de la sospita d'un infart amb elevació del segment ST s'activa el sistema i es trasllada el pacient a l'hospital més proper. Llavors, això de vegades no ho recordem i resulta que es va degenerant. I això, aquesta trucada 3, fins a agafar les 3 persones, que sí, que si no, que si m'envies l'electro, que no te'l puc enviar perquè aleshores això no és legal enviar-ho per WhatsApp. Això és una pèrdua de temps. Recordem quina és la definició del codi infart i duiem-lo a terme i intentem eliminar aquestes trucades a 3, perquè jo també us puc demanar que em compreu una casa, no sé, a la Cerdanya, i resulta que bueno, pues no té massa sentit. Pues si estàs allí de guàrdia, pues acceptes el pacient que el SEM ha diagnosticat. Sí, de fet... De fet... Quan mirem, segurament aquí hi ha una confluència de factors, perquè el tema és l'aparició de xarxes socials on tu pots compartir informació, ha fet que la necessitat d'informació de per les dues bandes, perquè tenim una casa nostra també tenim aquest problema. O sigui, no s'hem acostumbrat, i és una cosa que està costant molt de trencar, per les dues bandes de l'atenció, tant per l'atenció, no vol dir el SEM, a vegades també és de l'atenció primària que estigui en aquell lloc i que fa aquesta primera assistència, o de l'hospital comarcal que no té possibilitats d'un laboratori d'hemodinàmica o un cardiòleg de presència física, i també per la nostra banda, i el que dius és molt cert. I per una altra banda també l'exigència de moltes unitats, vol dir moltes, perquè una ja és molta, precisament per el que dius, Fina, i l'accessibilitat a les xarxes socials no ens ha de desviar l'atenció precisament, les xarxes socials, parlo precisament de WhatsApp, bàsicament és WhatsApp o Telegram, els que els professionals de la red assistencial fan servir, i aquí tenim un problema i que, com bien dius, l'hem d'afrontar d'una manera molt directa. A vegades perquè les noves generacions aquesta accessibilitat a la informació, a l'intercanvi d'informació, es fa de manera molt senzilla, però també és veritat que a banda del delicte que és enviar una informació clínica per una red no segura, tenim un problema d'activacions. Ja és un problema real i que l'hem d'abordar entre tots, de la mateixa manera que hem abordat fins ara, no, el Codi Infart, i que és un programa paradigma al resto de redes. Molt bé, doncs ho deixem aquí, us sembla bé, ens hem retrasat només 5 minuts. Ens han recordat ara que tenim una pausa cafè i que sobretot a un quart d'una, a les 12:15, hem de ser aquí tots a treballar assentats. Gràcies.